Molt bona tarda i benvinguts al concert de celebració dels 10 anys del projecte Voces. Avui celebrem 10 anys transformant l'entorn des dels valors i amb la música, evidentment, com a protagonista. Voces és una escola de música, avui comprovareu, però també és una escola de moltes altres coses i en realitat podríem dir que Voces és una escola de vida. Són 10 anys oferint transformació real i d'una forma molt senzilla, clara, utilitzant el poder de la música. Així que, pel que fa a celebrar més un pastís, estava claríssim que el que avui tocava era fer un gran concert i en un lloc tan bonic com aquest, com el Petit Palau. Un concert que ara mateix comença i amb una clara intenció, que és alhora la intenció de Voces, generar oportunitats, motivació, aprenentatge, responsabilitat, solidaritat, gestió emocional. Avui podrem assistir a aquest procés de transformació de grups, els prop de 150 nens, noies, joves, que pujaran a l'escenari, els 400 que som avui aquí i que heu fet honor d'acompanyar-nos. Gràcies per haver vingut. Per què? I això ho sabeu, no cal dir-ho, és una obvietat, però la música va en totes direccions, una mica en el que la toca, però també en el que l'escolta, i el tercer pas és el que la sent. Avui us proposem sentir-la de dalt a baix i tindrem moltes bones oportunitats per fer-ho. Perquè aquesta nit no només celebrem 10 anys, sinó que amb la complicitat de tots potser marxarem a casa amb una experiència d'aproximament a la bellesa. Així com l'Orquestra Amadeus, que és el escenari, és més que una orquestra, el cor que sentireu també és més que un cor, crec que marxarem sabent que el projecte Voces és més que un projecte. I que aquests 400 nens, joves, nenes, les seves famílies i el milió d'oportunitats que generen amb el canvi com a motor en són una evidència. I no m'explico més, i parlant de motor, que comenci a rodar aquest concert, que tal com ho puc veure en aquest programa fabulós que teniu a les mans, hi haurà moltes sorpreses. Començarem amb Beethoven, amb l'òpera de Sanson i Dalila, amb l'orquestra Amadeus.